Tens el rostre masegat per una ànima depredadora. Taques, rictus, clots. L'ànima se t'aboca els llavis i t'ensaliva el rostre. El rosega fins al coll i després recula i s'enfila els ulls i des d'allà es despenja ja ben assaciada. I el trot va amunt i avall fins que en el rostre apareix l'esglaó desgastat per on pujo cada tarda a veure sortir el sol. Escolto el murmol metàl·lic a la safata, els drincs del taulell després que les mans regirin les carteres. Paro atenció a la fregadissa del paper entre els dits i a l'esbufec impacient del calaix endavant i endarrere. Quan em tornin al canvi, avui rescataré del gran circuit uns quants bitllets. Els desaré entre dos mocadors oblidats en un calaix, que s'hi redossin per sempre, com embrions congelats, cervells amnèsics, bombes desactivades, nens que fugen de la fila, exvots de tants desitjos que mai no han tingut preu. Diners passavolants, domèstics, innocents, miralls a contracor de la inclemència del poder, saturats d'empremtes invisibles amuntegades com cossos nus en camps de concentració. I ja avancen, de mà en mà, torxa olímpica dissident, esperançada, fins a l'extrema pau dels mocadors. Avui el dolor és com un nen quan porta massa temps que no se'l sent. Quin en deu estar fent? Quins embolics a les artèries, trencadisses als nervis, guixades a la memòria. Demà m'ho veig a venir, em trobaré la casa enaiguada d'enyor. Els anticossos som a punt de sortir a feinejar. Què és aquest amor que irromp i asseca soledats que feien goig i esbots enyoraments que estimulaven? Aquest que envaeix amb insolència el cos que defensem. Parem-li trampes de miralls trucats, de preguntes que no sabrà respondre, d'amenaces que no podrem complir però seran convincents.
reduïm-lo, abans no faci estralls en aquest cos desprevingut i el destaroti amb promeses impossibles. Amor, fuig, o vine de dret a nosaltres, que et farem miques. Tan feliç com era el cos incaut, sense tu que el fas feliç. No t'espantin si la lluna cau als nostres peus i s'esmicola. Farem cuques de llum amb les deixies mentre guaitem el satèl·lit de recanvi que tenim emparaulat amb l'univers. Com el gos que pressent l'atac epilèptic de l'amo i li borda perquè jegui o mossegui un tou de roba. Així, Déu meu, t'alerto quan ets a punt de caure. Jo sóc el teu gos, com sóc Déu per al meu gos, com qui sap si tu ets el gos d'un altre Déu que potser mai no cau inconscient i convuls. Borda-li que et salvi, i a mi i al meu cadell, que no es perdi ni una anella de cap de les cadenes que entrelliguen els éssers, perquè avui respiro l'aire dels nens de claveguera i un dolor vagabund esgarrapa el meu cos, que és la tomba de l'amo. Casa meva és petita però confortant. Portes de faig, terra de gres català. La sala és ambientada per un oli que figura una tassa fumejant de cafè i al sostre hi ha bigues de fusta que sempre em recorden les vies del tren. Hi ha un gat de mentida, fet a consciència perquè tothom hi caigui sobre un bagul al rebedor. La cuina és funcional i alegre i dona un pati que algun dia, ho tinc pensat, serà andalús. I la terrassa amb barana de pedra té unes vistes al mar que et poden fondre del gust si descorres la cortina com qui esquinça cel·lofanes d'un regal. De tots els que ens hi estem, alguns som vius, d'altres no. De tot el que he descrit, hi ha coses que són certes, n'hi ha que no. És així, casa meva. Conflicte més enllà, conflicte més enllà, conflicte més enllà, conflicte més enllà. Com seria si en un més enllà també carnal, filet més prim, sexuat, us retrobés? Quina fulla, quin mirall podrien escindir-me o desdoblar-me? Jugaríem tots tres arraulits en un llit per a dos o tots dos rodolant en un llit per a tres? Si es munyirien també les vostres amants, les que haurien escrit, qui ho sap, aquest mateix poema de vèrtexs innumerables difuminant-se entre els llençols, i jo em corsecaria, muda, tendra,
fins que m'aventurés a compartir-vos amb una extrema rendició? O ja és així que hem viscut sempre i no ho sabíem? Conflicta't més enllà, conflicta't més enllà, conflicta't més enllà, conflicta't més enllà. Algunes pàgines del llibre estaven doblegades per l'angle superior. N'he alçat, d'amagat i amb reverència, els triangles menuts de les puntes. Ha estat com obrir les finestres d'una casa tancada i barrada des de feia molts anys i anar descobrint les empremtes dels teus dits, als porticons. Busco la veta despresa de la fusta, el trèmol escolat entre les tecles del piano, el fil que s'esmuny del vora viu. Però no els trobo, tot i sentir-ne l'alè intrèpid accelerat encara pel rampell de la fugida. Pèndols, megàfons, gossos, plànols i els ulls de la recerca, aprimats, desorbitats. He sentit el cop sec que fa el silenci en caure enmig del buit. Han de ser tan a prop, i no apareixen. Encara ho ignoro, però són aquí, a casa, ençà de la porta, de la música, de la roba entressuada, i em busquen amb desesper. Busco la veta despresa de la fusta, el trèmol escolat entre les tecles del piano, el trèmol escolat entre les tecles del piano, el trèmol escolat entre les tecles del piano, com sec que fa el silenci en caure enmig del buit. Vet aquí que hi ha un altre univers on tu i jo, els mateixos que som ara, tenim una aventura llarga, densa, en expansió. Mentre avui ens truquem per dir-nos com va tot, en l'altre univers ens diem amor, per mi ho ets tot. A vegades, però, els universos paral·lels els surten fugaços ponts imperceptibles que permeten la fuita de paraules. I és per això que hi ha dies que ens truquem i de sobte, desconcertats, veiem com surt dels nostres llavis la frase equivocada. M'heu demanat una foto recent i us n'envio una de quan tenia 6 anys. Trucada. Jo, als 6 anys, asseguda al llit de la cambra on ara dormo, sobre els llençols que l'amant ha desfet. Amb les mans arrapades a preguntes que he engaviat en una carta als reis i els peus que no arriben a terra, descalços, de creuar amb sigil el laberint de les pors i trepitjar el raïm del vi que avui em crema els llavis. Jo, als 6 anys, observada pels objectes dels prestatges que destrien els meus ulls d'entre els meus. Encara dubto, davant la bústia, si he fet bé d'enviar-vos la foto d'aquesta nena amb la carta a les mans i els ulls pregant-li a l'objectiu que la retrati exactament com sóc.
Voldria que casa meva fos prou gran per tenir-hi habitació de convidats. 1 o 2, 3 millor. 5 habitacions de convidats. O el doble, 10. Que tota ella fos casa de convidats. Una casa on poder tenir una habitació per a mi sola, una sola habitació prou gran perquè tots els convidats poguessin entrar-hi alhora i viure-hi, si ho volien, com si fos en una casa. Ho vaig veure al cinema. El nen, a la pel·lícula, descobreix que té por i se n'alegra. No pas de tenir-ne, sinó d'haver après que del que sent se'n diu por. O que la paraula por que tants cops ha sentit és allò que ara el sotraga. Tinc por, xiscla, somrient, gairebé la por extingida per l'eufòria de la descoberta. Com aquell nen, tants cops he escoltat la paraula traïció, com si per dins fos buida. M'entrava per les orelles i allà es quedava, tap de cera, sense mai arribar al fons del fons. No ha estat fins avui. Surto en una pel·lícula. L'escena és tan semblant a aquella altra. M'han traït. Xisclo i me n'alegro, no de la traïció, sinó d'haver après que del que sento se'n diu haver estat traïda. Que tinc un lloc al fons del fons on rebre la traïció, resseguir-ne els contorns i després oblidar-me'n, una mica més feliç que abans. I entrarem a l'amor quan l'univers es contragui d'aquí a bilions de músiques i les reixes d'Alcatràs abastin la mesura d'un simple pentagrama i els caps dels presos que s'hi colpejaven per morir en siguin les notes atrapant els fils de so i tota la ciutat com una botiga de cases de nines engoleixi la presó i passat i present es fonguin i els gualmans dels banyistes de l'abadia cobreixin les orelles dels condemnats i la cançó que s'hi escolti sigui la de l'última partícula, revelant-nos, abans de desaparèixer, per on s'hi entra. Posa amor allà on no hi ha amor i en trauràs amor, va dir la santa, que no devia estar pensant en cambres d'hotel no beneïdes. Ara, si jo gosés entrar en qualsevol cambra d'hotel, no en podria sortir, de tan frondosa com seria la teranyina, o implacable la mel, o paralitzant la injecció de l'amor atresorat. M'hi quedaria, atònita, a mig camí de la porta i la terrassa, als peus del llit, amb una mitja aturada al genoll, dubtant per sempre més si me l'estic posant o descorrent.
Tan sols reconec el plaer extrem de ser peó que avança pels escacs i arriba a l'altra banda i es transmuta en torre des d'on mirar-s'ho tot, abraçar-se a tot, traduït a la llengua de les campanes, de la mare voltor, dels núvols llanosos, per prendre alè un sol instant, un sol moviment abans que una altra peça l'expulsi del regne del qual ja no li cal res. Qui és que els donarà acollida com si fossin nens orfes i proveirà les seves fotos de besades i espais? Qui els acotxarà cada vespre dins la capsa màgica del doble fons o agafarà l'altre cap de la corda per jugar a l'estrabada? Qui els convencerà que són invisibles perquè tot és un somni, una broma, un simulacre, un truc? Qui es posarà de puntetes quan ells temptegin les boires per fer-los llum amb l'alot? Aviciats com els tinc, qui es desviurà quan jo no hi sigui, pels meus morts? El pensament com un estany on llanço pedres rítmiques, inútils, esmolades. Les fulles se'n ressenten, l'aigua fa escrúpols concèntrics i surten del seu jaç els capgrossos de la por. S'hi reflecteix, s'hi desmembra el meu rostre. És com la imatge trencada d'un Déu. M'imploro a cada pedra. Compassió. Sóc a prop del xicot que tenia una nòvia enderiada a fer l'amor al cementiri. Jo també, com ella, vull que m'acompanyi fins a aquell cementiri de la ment que cada cop m'envaeix més territori de vinyes i sembrats i on hi viuen els amants ja cindits del meu cos. Allà assajaríem udols, exhumaríem carícies i no hi hauria més creus que les que jo em faria d'haver escalat el mur sota estrelles que guaiten amb ulls aclocats de voyeur. Enfilats a les ales d'un àngel que no seria de pedra, el xicot i jo, les seves enderiades nòvies i els meus impenitents amants i tots els morts, d'aquells que encara són calents en el sentit més exultant del mot. Profanaríem la nit. Carrer amunt,
Dones, homes, nens, s'encreuen davant meu i en tots hi veig un defecte comú, llampant, obscè. No me n'havia donat fins avui d'aquest senyal que els agermana i fa tediosos. Carrer amunt passegen amb parsimònia l'error flagrant del seu cos. I esquivo les mirades. No vull que vegin reflectida en els meus ulls la taca horrible que els deforma. Aquesta, amor, cap d'ells no ets tu. Carrer amunt m'obsedeix la por dels rostres i en fujo amb passes lentes, descarnades, fins que els vidres d'un aparador s'aturen davant meu i en mirar-m'hi ho descobreixo. El defecte dels altres, jo no el tinc. Escoltava un murmol des de casa, com de plogim sobre fulles seques, o de rems en fer avançar una barca, o de xipoll de peus i mans a la banyera dels veïns a través de la paret. Però eres tu, encara lluny. Venies a mi, caminant sobre les aigües. M'afigurava que era l'ona rompent contra les roques, o el raig d'una mànega regant les bugamílies del jardí, o els nens de la plaça clapotejant sobre un bassal. Però eres tu, ja més a prop, venies a mi caminant sobre les aigües. Després vaig pensar que esclatava una tempesta, que es desbordava un riu, que l'Aurelita feia percussió de pluja o que algú des d'un balcó llançava l'aigua d'un cubell sobre caps de vianants trenoitadors i cridaners. Però eres tu, ara a punt d'arribar. Venies a mi caminant sobre les aigües. El teu pla era minuciós. Tal dia, tal hora convocaries els nens de la teva classe per fer-los creure en el sant que tu et meravellava. Per tal que hi creguessin, vas demanar-li al sant que obrés el miracle més gran de tots, fer-te'n fer un. Per poc que no t'ofegues en pretendre caminar sobre les aigües a la bassa de l'escola. Els uns se'n reien, els altres corrien a salvar-te i la teva fe s'escolava desaigua endins. Però no era un sant inepte, no t'ho creguis. És només que els miracles no duen el rellotge a l'hora i sovint arriben a destemps. Avui per fi ho has fet, amor, i no hi ha nens ni mestres que puguin admirar-se'n. Però hi sóc jo, que passava per allà, més aviat descreguda. Has vingut a mi, sense carta nàutica, sense fars, sense ni saber nedar, caminant sobre les aigües.